per un temps màxim de 8 minuts. Quan vostè vulgui. Gràcies, president. Gràcies, senyories. Des del nostre grup parlamentari i d'acord amb el que signarem l'11 de juny en compromís el PSPB i la Societat Civil Valenciana, reclamem que s'obri una nova etapa que doni veu, contingut i sentit a les necessitats del nostre poble. El pacte del Botànic, en l'apartat 5.2, diu que realitzarà una auditoria ciutadana del deute de la Generalitat Valenciana dels diferents departaments i les entitats dependents amb publicitat dels informes anuals. La Sindicatura de Comptes i la Intervenció General de la Generalitat hem de dir que fan un excel·lent treball a l'auditar els comptes de la Generalitat Valenciana i fer un control extern, econòmic i pressupostari, però no informa dels impactes de les accions ni de les decisions polítiques sobre la societat, la cultura, el medi ambient, la nostra economia futura, sobre les persones ni sobre el futur dels valencians i de les valencianes. Per tant, demanem que d'una vegada fets els treballs tècnics, aquests siguin avaluats per la ciutadania i per la societat civil valenciana, mesurant els impactes sobre el nostre futur i podent avaluar la idoneïtat de les decisions que s'han pres a nivell polític. Tan sols demanem que s'habiliten els mecanismes perquè la societat pugui participar en les auditories que ja fan organismes reconeguts dintre del nostre Estatut d'Autonomia. Només d'aquesta manera podrem passar pàgina i parlar d'una verdadera regeneració política. Mireu, des de la Plataforma per l'Auditoria Ciutadana del Deute ja s'està treballant en molts municipis, molts d'ells de la Comunitat Valenciana i en diverses comunitats autònomes per a realitzar una Auditoria Ciutadana del Deute. A la Comunitat de Madrid s'ha articulat una comissió d'investigació. A Castella i Lleó s'han plantejat inclús articular-ho a través d'una llei i nosaltres confiem en el Consell perquè articuli l'òrgan que considere més adient, però aquest òrgan deu ser independent de la Sindicatura de Comptes i de la Intervenció General i ha d'estar representat per les organitzacions i les persones més representatives de la societat civil valenciana. Nosaltres, des del grup parlamentari Podem, ens oferim també per a treballar conjuntament a la Plataforma per l'Auditoria Ciutadana del Deute per poder articular aquesta segona pota que complementaria les auditories tècniques que ja fa la Sindicatura i la Intervenció General. És fonamental que els poders públics, com deia el senyor conseller l'altre dia en el debat que tinguérem, siguin transparents, però més important és habilitar els mecanismes perquè la ciutadania pugui participar d'aquesta nova forma de fer política. Considerem molt important també que l'auditoria que es va entregar el senyor conseller, feta per l'interventor general el 30 de juny, és un pas endavant, era necessària. Considerem que era important que informara també a la societat valenciana, però aquesta no és l'auditoria ciutadana que nosaltres demanem. Perquè, senyories, darrere de cada actuació, de cada decisió, de cada acte, hi ha una responsabilitat política i no qüestionem la voluntat de fer-ho bé o fer-ho malament, però sí qüestionem la incapacitat de millorar aquestes decisions polítiques, la incompetència i inclús la voluntat que les coses beneficien uns sectors concrets i no vagin dirigides a beneficiar aquelles persones que més ho necessiten. Per donar algunes dades, el periodista Sergi Castillo, en un dels seus llibres, calcula que la factura de la corrupció a la Comunitat Valenciana ha tingut un cost que supera els 12.500 milions d'euros. Donen comptes. Pràcticament és el que nosaltres estem reclamant i en el que nosaltres ens ficarem d'acord fa una setmana així per la infrafinanciació. Imaginen vostès què podrien haver fet amb aquests 12.500 milions d'euros. Tots estàvem d'acord que una part important del deute que viu aquesta Comunitat Valenciana era degut precisament a aquesta infrafinanciació i a aquest deute històric. Doncs imaginen vostès, si no haguessin tingut aquestes pèrdues de 12.500 milions causats per la corrupció, segurament en aquests moments no estaríem en la situació que estem. Segurament tampoc sabríem si al tindre aquests 12.500 milions de finançació, a lo millor el cost de la corrupció haurà sigut 25.000 milions, però això és una cosa que no podem avaluar.
Són conscients, i diguem ser conscients, de quantes escoles, quantes polítiques de treball, quants hospitals, quantes polítiques sanitàries i socials podríem haver fet amb tots aquests diners. Però crec que la ciutadania, i no està de menys fer-los partíceps, de l'aflorament de tot el que ha passat, i qualsevol intent de no obrir a la ciutadania un espai per avaluar el deute serà entès com un intent per amagar el que ha passat. És la nostra obligació i per això està en l'acord del Botànic. Així tenim, com a polítics i càrrecs públics que som, un compromís amb la ciutadania de que desvetllem que cada una de les responsabilitats, no sols judicials, perquè la ciutadania vol saber també el per què, sinó també qui prenia cadascuna d'aquestes decisions, que podien ser legals, no ho neguem, i no serà aquesta auditoria qui prendrà accions judicials, això ho tindran que fer els tribunals, però que beneficiaven a unes persones concretes, amb noms i cognoms, i que no han contribuït a una millora econòmica i social del nostre territori. Tot el contrari, han suposat un deteriorament. Senyories, vaig a donar-los unes dades que ens ha passat precisament les organitzacions amb les que hem estat reunits durant tots aquests mesos abans. Poden donar-se compte de que en les escoles arriben a tindre un sobrecost en la compra de materials del 60% respecte al cost de mercat de molts productes. En les residències públiques es paga una mitja d'un 25% més en el cost dels medicaments del que es paga qualsevol residència a cost de mercat. Són dades que no vegem en les auditories de la Sindicatura de Comptes o de la Intervenció General de la Generalitat i que ens han passat les pròpies organitzacions socials amb les que hem parlat. Per això no les podem excluir d'aquesta auditoria i deguem donar-les veu i donar un pas endavant i recolzar aquesta proposta per a que el Consell articuli un òrgan per a fer una auditoria ciutadana de deute de la Comunitat Valenciana. Per acabar, m'agradaria dir que pràcticament tots els grups, d'una manera o una altra, en municipis i en altres parlaments, han recolzat aquesta proposta. Per tant, es demana coherència i que aposten perquè a la Comunitat Valenciana puguin tindre una auditoria ciutadana del deute. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Torres. Per a defensar l'esmena que presenta el grup parlamentari socialista, té la paraula l'il·lustre diputat senyor